Des del grup de seguiment de la Covid, on hi ha expertís de diferents àmbits, hem fet una revisió exhaustiva de l'evidència que hi ha en aquests moments sobre la necessitat d'una tercera dosi. I la nostra conclusió és que tant la infecció per Covid o la vacunació indueixen una memòria immunològica suficient per protegir a les persones vacunades. És cert que la variant Delta ha incrementat el número d'infeccions en persones vacunades, però aquestes infeccions són en general de caràcter lleu i les vacunes estan protegint amb un molt alt percentatge contra la malaltia severa o la mort. De tota manera, hem identificat diferents col·lectius que sí que necessitarien una tercera dosi de vacunes. En aquest cas, el primer col·lectiu serien les persones immunodeprimides, a les quals, de manera general, ja se'ls administren vacunes amb unes pautes diferents a la població general. I aquest també seria el cas de la vacuna contra la Covid-19, on proposem, com ja s'ha acceptat per part del Ministeri, l'administració de la vacuna en una pauta de 3 dosis a aquestes persones per protegir-les de la mateixa manera que ho està la població general. El segon col·lectiu important és les persones d'edat avançada, sobretot aquelles més fràgils o les que estan en residències. Aquestes persones que tenen un sistema immune envellit també poden tenir una pitjor resposta a la vacuna i, per tant, estan menys protegides. Hi ha dades actuals que ens alerten de que podem estar perdent protecció en aquest col·lectiu. Per tant, també ens agradaria vacunar amb una tercera dosi a aquest col·lectiu.